a celebrar el 18è aniversari del nostre Museu de la Rajoleria de Paiporta. La seva trajectòria durant aquest temps ha demostrat que va ser un encert reconvertir l'antiga fàbrica de rajoles i taules en aquest espai magnífic dedicat a la cultura, les arts plàstiques i molt concretament al tractament de la etnologia, perquè un poble no és sinó la ficada en valor de la seva memòria, la memòria que es marca la nostra trajectòria, la ja viscuda, la que visquem i la que hem de viure nosaltres i les que viuran, i la que viuran les nostres generacions properes. Antigament, dins de les entranyes d'aquests mateixos murs de pedra i calç, el caliu del treball, la suor i l'esforç dels obrers es donava a llum les peces bàsiques per a la construcció dels edificis i els llars d'una gent en terra rica i pròspera, la rajola i la teula, l'una i l'altra per a protegir i cobrir front les inclemències meteorològiques. Doncs bé, pot semblar diferent, però la tasca és la mateixa. Una societat lliure no pot viure aïllada de la cultura. Aquesta, la cultura, com a peça fonamental, bàsica, de protecció front les agressions totalitàries i dogmàtiques, front la injustícia, la desigualtat i la insolidaritat. Gràcies a l'equip de treballadores i treballadors d'aquest museu, encapçalades per la seva conservadora Eva Sanz i Gisbert, Batec a Batec, hem aconseguit que gran part de les ciutadanes i ciutadans passen de ser visitants esporàdics a usuaris de cultura. Gràcies a la participació i col·laboració de les paiportines i paiportins, comptem amb un fons registrat de 6.000 fotografies indexades de distintes èpoques del poble. Hem aconseguit que el museu isca als carrers i les places del nostre poble. Vull donar les gràcies també a les associacions que col·laboren en les distintes activitats organitzades al nostre museu. 13.402 han sigut les visites rebudes durant el passat any en les nostres instal·lacions, entre les exposicions temporals, la sala permanent i els diferents tallers programats al voltant de les exposicions. Des de la Regidoria de Cultura vull mostrar la nostra enhorabona a l'àrea de Cultura de la Diputació de València en la persona del senyor diputat de Cultura, per la iniciativa de la creació d'aquest reconeixement i les gràcies al Museu Valencià d'Etnologia en la persona del seu director en pensar en nosaltres com a mereixedor d'aquest reconeixement. La potencialitat cultural del poble és enorme quan es fiquen al seu abast les eines necessàries. Paiporta ho ha demostrat. Paiporta és un poble, no és un regne ni ganes. Però si fora, el Museu de la Rajoleria seria la nostra joia de la corona. Gràcies. A veure un xicotet vídeo, molt curtet, 2-4 minuts, explicant un poc què és el Museu d'Etnologia i cridarem al seu director, Francesc Tamarit, perquè vinga així amb nosaltres. Jo crec que els museus, si ho fixeu, pot ser l'únic sector de la cultura que no té els seus premis. Fa poc eren els Premis Goya, la literatura té multitud de premis, el teatre ni te cuento, el teatre ja és el nom a mà de premis, no? Sin embargo, els museus han sigut incapaços d'articular ningun tipus de premi destinat. No tenim el nostre dia de festa major, la gent dels museus, no tenim la nostra festa. Per tant,
Jo crec que aquest és un bon embrió per tal de veure si anem consolidant això, fer un dia que siga festiu dels museus. Per tant, ahir gràcies, diputat, i gràcies a la gent de l'àrea de cultura. El nostre museu és un museu que, com tots els museus, fa allò que són les funcions bàsiques que l'ICOM ens recomana. Investiguem, restaurem, conservem, difundim. Però allò que ens diferencia, allò que ens aporta un valor afegit i que ens fa singulars, és la nostra acció sobre el territori. Nosaltres som un museu que volca una part importantíssima dels seus recursos en el territori. En el territori de tot el que és el País Valencià a nivell cultural, no cal oblidar que nosaltres començarem les nostres investigacions en l'any 1982 fent dos comarques de Castelló, dos d'Alacant i dos de València, i que actuem en el nostre territori administratiu, com no pot ser d'altra manera, en allò que pertoca també. Som, per tant, un museu volcat sobre el territori. En quins àmbits? Jo diria que en aquesta legislatura han hagut importants transformacions, tendents a consolidar i a vertebrar també aquesta acció territorial. Per una part, la creació de la xarxa de museus, que l'acte fundacional fou precisament també en aquest museu, en el de la Rajoleria Pei Porta, es van acollir magníficament i en fi, estaven molt contents en aquella ocasió. La xarxa avui en dia agrupa a 30 museus del País Valencià que estan treballant de forma cooperativa, de forma solidària, que estan aprenent dels uns dels altres, que estan fent transferència d'informació, transferència de coneixements, en definitiva, ajudant a augmentar la competència professional dels nostres, diguem, caps o directors de museus. Per altra part, nosaltres en aquests anys també hem duplicat el número d'exposicions temporals que fem. Hem passat de fer-ne 20 exposicions temporals pels pobles a fer-ne 43. És a dir, estem ara mateix prestant en 43 ajuntaments de la província de València doncs, les nostres exposicions perquè puguin nodrir-se els museus locals que en cada un d'aquests ajuntaments hi ha. Altra cosa importantíssima, ja si vull fer públic l'agraïment perquè és voluntat, iniciativa tècnica per voluntat política, és que hem començat a donar ajudes a cooperar de forma de matèria, de forma realment important amb els museus locals a través de lo que són les subvencions. És a dir, començarem amb 25.000 euros de subvenció i ara estem ja en 165.000 euros que la Diputació, a través del Museu Valencià de Tecnologia, li porta als pobles. Bé, diguem que això és el que ens diferencia. I per què? Per què Pei Porta? Per què hem triat a Pei Porta no jo, sinó jo i l'equip del museu? És un treball que hem fet bàsicament la unitat de territori i jo mateixa. Per molts motius, ara vos llegiré un fragment de l'acte que ho explica. El regidor ja n'ha dit alguns, que és la capacitat que ha tingut aquest museu de vincular a la societat i al museu, de fer que la societat se reconegui en el museu. I això és molt important. Estem parlant, per tant, d'un magnífic exemple de lo que és un museu comunitari. Un museu que més enllà del número de visitants que pugui tindre, que és important, és capaç d'establir un diàleg entre el museu i la població, entre el museu i el seu usuari. I en això Pei Porta és una referència importantíssima. I això és un dels motius. L'altre motiu és que estem en el Museu de la Rajoleria, l'antiga Rajoleria de Bausset, crec que era Bausset, no? Si no recordo mal. Sí, jo deixo que te passava en el carro amb mon pare quan anava a Xirivella a treballar al camp i la Rajoleria era un referent. Doncs bé, és un exemple, sens dubte el millor que tenim en tot el País Valencià i un dels millors de l'estat espanyol, de rehabilitació de patrimoni industrial per usos culturals. No n'hi ha molts casos. Si pegueu una mirada al nostre país, és molt difícil trobar-ne cap. I este no se queda només amb la intenció, sinó que aquesta intenció de rehabilitació per usos culturals al llarg dels anys s'ha anat manifestant i ha sigut cada vegada més potent. Ha sigut un museu viu, molt interactiu. I finalment, un altre motiu era que compliu 18 anys i era un regalet quasi que d'aniversari, no? Per tant, estava bé dir, bueno, fan 18 anys, Pei Porta s'ho mereix, què millor que fer-li este regal. Per acabar, que m'han dit que són 5 minuts i no se m'ha passat, us llisco un fragment de l'acte on està una miqueta els motius i les raons. Diu, l'equip del Museu Valencià d'Etnologia ha pres en consideració que el Museu de la Rajoleria de Pei Porta, que acaba de fer 18 anys, s'ha transformat en un important referent cultural. A més de ser un exemple de recuperació i posada en valor d'un edifici significatiu del passat industrial de la localitat, el museu ha desenvolupat una intensa tasca de recuperació i difusió del patrimoni etnològic a través de múltiples activitats, més enllà del fet expositiu. A més, ha portat a terme una política constant de foment de la participació d'associacions i col·lectius locals en la vida del museu, fent que paiportins i paiportines el senten com una institució propera i pròpia.
En definitiva, el Museu de la Rajoleria es considera un exemple de com un museu local, amb la professionalitat del seu personal i el recolzament de les institucions, es pot transformar en un dinamitzador social i cultural de la seva comunitat. Ha sigut una mica el que hem reflectat en l'acte. Moltes gràcies. És que el Museu d'Enologia sempre ha estat present en aquest museu des del principi, en assessorament, en sessió de peces, en ajuda. Hem despenjat el telèfon i sempre han estat ahí totes les persones que formen part d'aquest museu. Per tant, vull donar-te les gràcies, Paco, per estar sempre ahí, per estar tu i el teu equip. I com no vull deixar-me a ningú, he apuntat tots els noms de la gent. Gràcies a Paco Cabanyes, a Joan Seguí, a Raquel Ferrero, a Robert Martínez, a Jorge Cruz, a Emilia Rueda, a Pilar Payà, a Albert Costa, a José María Candela, a Eva Monpó, a Juan Antonio Alcántara, a Andrés Marín, a Asunción García, José Vicente Aguilar, a la gent de la biblioteca, Amparo, que estàs per ahí, i també a Josep Vidal i a Paula Agunas. A tots vull donar les gràcies i les vull donar en el meu nom i en tots els dels meus companys. Com he dit en altres ocasions, jo sóc la cara visible d'este museu perquè tinc l'oportunitat de tindre el micròfon ací davant, però al meu costat hi ha un gran equip que no en nombre, sinó en professionalitat. Esther Pardo, Victòria i Raül. Són els meus companys del dia a dia i com en totes les bones famílies, a vegades discutim, a vegades no, i fem que això siga possible. També al nostre costat, al llarg de tots aquests 18 anys, ha treballat moltíssima gent. Rubén, Quique, Esperanza, gent que veig per ahir, moltíssima, moltíssima gent. Els meus companys i companyes de l'Ajuntament, Tesoreria, Intervenció, Urbanisme, Comunicació, Brigada d'Obres, Espai... Tots formem el Museu de la Rajoleria, perquè sense les quatre personetes que estem ací, sense tota aquesta gent, no podríem fer res. Això és un treball d'equip. I també voldria agrair a les corporacions que han confiat en nosaltres, ja que el treball i la voluntat política fan que aquestes coses vagin endavant. Gràcies, Isabel, Alberto i els companys que esteu ací de la corporació. Però per últim, i penso que no menys importants, agrair especialment a la gent de Paiporta, a les associacions, a la comunitat educativa i un llarg etcètera de gent, que quan la meva companya Esther agarra el telèfon i diu «Necessitem fotografies per a fer una exposició de boda». A Sant Demà tinguem fotografies per a fer una exposició de boda. «Necessitem objectes, tinguem objectes». Això és possible perquè la gent confia en nosaltres, però és que nosaltres també confiem en la gent que ens ajuda i només tingueu que veure com està la sala. Moltíssimes, moltíssimes gràcies a tots, en nom dels meus companys i en el meu. Aquest reconeixement que ens han fet avui és també vostre. I la gent, sense els museus, jo penso que no som res. La gent té que ser part del museu. I per això continuarem treballant en aquesta fàbrica de cultura perquè continuï molts, molts anys més. Moltíssimes gràcies i a disfrutar de l'acte. Alberto Torralba i Campos, m'he enterat avui lo de Campos, i a la senyora alcaldessa Isabel Martín, per favor, vingau ací. Diputat de Cultura, Xavi Rius, regidor de Cultura, Alberto Torralba, companyes i companys de la Corporació Municipal, director del Museu Valencià d'Etnologia, Francesc Tamarit, tècnica del Museu Eva Sanz,
veïnes i veïns de Paiporta, gràcies per vindre avui a celebrar amb nosaltres una distinció que valorem moltíssim i que considerem importantíssima. Així que de tot cor, moltíssimes gràcies per vindre. Les meues primeres paraules han de ser d'agraïment a la institució que avui reconeix la labor que es fa entre aquestes parets que, com vegeu, avui estan engalanades, no? amb els detalls, amb els quadres, amb les obres que han fet els nostres xiquets i xiquetes de Paiporta per el Dia de l'Arbre. Crec que no s'havien ficat d'acord, no? Però tenen molt que veure també en esta imatge que s'ha triat des de la Diputació per a fer els reconeixements a la cultura, no? I ses llavors, no? que creixen, no? La cultura ha de créixer en els nostres pobles. Pues, com dia, les meues primeres paraules són d'agraïment per a la institució que avui reconeix la labor que es fem. Gràcies a la Diputació de València i al seu diputat Xavier Rius per tindre'ns en compte i per haver fomentat un gran canvi en aquesta institució. I gràcies al Museu Valencià de Tecnologia, amb el seu director Francesc Tamarit al capdavant, per reconèixer amb aquest guardó el bon treball del nostre museu i sobretot la col·laboració fructífera amb la resta de museus de la xarxa, en especial amb el MUBAET. Els museus etnològics han passat amb aquesta nova administració de ser en alguns casos simples llocs per cobrir l'expedient a convertir-se en entitats dinàmiques i actives, considerades per l'administració com museus que vertebren la cultura arreu del país, que expliquen la història dels pobles, les arrels i els trets identificatius de cada lloc. En aquest sentit, m'agradaria, a més de donar-vos les gràcies, felicitar-vos per aquesta xarxa de museus etnològics de la qual formen part i també per totes les línies d'ajuda i dels nous lligams de col·laboració entre els pobles i ens culturals que heu creat i estretat. Així a Paiporta sentim molt d'orgull del nostre Museu de la Ratxoleria, que acaba de complir els 18 anys. Pensem que va ser una decisió més que encertada convertir aquest ratxolar, el de Bauset, en un espai per a la cultura i l'explicació del relat de la nostra història. De fet, el propòsit que teníem a l'inici d'aquesta legislatura i que crec que hem aconseguit era consolidar-lo com a lloc per a la cultura local i de primer ordre i dignificar les seues instal·lacions i equipament. En aquest sentit, hem millorat les instal·lacions, no? Hem invertit en coses molt senzilles però fonamentals com la climatització i la megafonia. Avui crec que ens podeu escoltar perfectament, això fa un temps no passava. Ho hem millorat l'aïllament tèrmic i la seguretat amb un sistema de videovigilància que sorprenentment tampoc existia. Però sobretot hem apostat per realitzar activitats i exposicions del màxim prestigi, com va ser la del nostre artista més reconegut, el nostre artista local, Salvador Montesa, que després va aconseguir una distinció de la Generalitat el passat 9 d'octubre. També tenim avui ací a Javier Calvo, que també ha estat present en este museu. A més, i això és molt important, ha tret el patrimoni del museu al carrer, amb l'exposició urbana, que ha aportat part del fons documental de més de 6.000 fotografies, com explicava abans el regidor, a les places i carrers de Paiporta. Aquesta mostra ha complit ja dues edicions i ens ha recordat com hem canviat, per a bé també i per a mal. Ha permès a la gent major fer memòria sobre la seva vida i a la gent jove pues, aprendre com era el poble que varen viure els seus iaios i les seues iaies. Es tractava i es tracta, en definitiva, de tindre estima pel nostre patrimoni i per la nostra història, de fer una aposta per allò que paga la pena, per allò del que s'han d'ocupar les institucions. I la nostra intenció és continuar en aquesta línia, perquè els primers 18 anys del Museu de la Ratxoleria han de marcar únicament l'inici d'una història que hem de fer més gran entre totes i tots. Tenim idees per a convertir-lo encara més en un referent cultural de la comarca i del país. Som realistes, però també ambicioses, i la nostra idea és que vinguin encara més xiquets i més xiquetes als tallers, portar artistes de primera línia, sense descuidar també el talent local, mantindre les instal·lacions en perfecte estat i millorar-les en tot allò que calga. Volem que aquest museu continuï sent també punt de trobada per a la ciutadania i associacions i entitats locals. Per això hem reglamentat l'ús de la sala annexa i l'hem obert a tots els col·lectius que ens ho han demanat. Avui n'hi ha també una altra activitat ací al costat, com vegeu, no parem. Ara, de fet,
a més d'això, no, es troba ocupada de dilluns a divendres, totes les vesprades, i això ens omple d'orgull, que la gent considere que aquest espai és seu i que l'ocupe, perquè és seu i l'ha d'aprofitar, és vostre. A mi sols em queda expressar novament el meu agraïment a la Diputació, al Museu Valencià de Tecnologia pel reconeixement i sobretot pues, la meva felicitació al regidor de Cultura, Alberto Torralba, per la seva gestió, per la seva forta aposta en aquests 4 anys i en lo que ens queda, no? I al personal tècnic i d'administració del museu, perquè res d'això seria possible sense elles i sense ells. Eva, jo crec que quan l'heu sentit parlar esta vesprada haureu vist que és una persona molt humil. Ella sempre reconeix el treball del seu equip i, evidentment, això no seria possible sin tot el gran equip que tenim, que va més enllà d'aquestes parets, no? Inclou també a la brigada d'obres, a Espai, a tots els tècnics que tenim a l'Ajuntament, al personal administratiu. Però jo sé que els seus companys i companyes estan d'acord amb mi que això no seria possible sense una persona com ella, que estima la cultura i estima el nostre museu. I, per últim, a vosaltres, al públic, que mai falteu als actes que organitzem, animar-vos a que continuem treballant per un museu de la Ratxilleria viu i en actiu. Moltes gràcies i que gaudiu de la vesprada. Bona vesprada i moltes gràcies. Si no us importa, començaré demanant també als companys i companyes del Museu d'Enologia que, si tenen a bé, que isquen i m'acompanyen, començant per el seu director, per Paco Tamarit, per Paco Alba, José María Candela, Amparo Pons, Isabel Álvarez, Emilia Rueda, Albert Costa i Francesc Cabanyes. Si em feu el favor, si no us importa. No he llegit tots com ha fet Eva. El per què els he demanat que m'acompanyen, perquè vull dir el reconeixement, com ha dit al principi Francesc Tamarit, ha estat una decisió de part de l'equip, per no dir dels que hi s'han pensat, perquè és que millor podien determinar què i a qui eren ells, i per això és un dels motius per els quals vull que m'acompanyin. L'altre us el diré després. Per què estos reconeixements? Quan moltes vegades, recorden, no vaig a dir el nom del poble, ni el partit, ni però sí que vos servirà de l'exemple. Hi hagué un alcalde que fa 2 anys i escaig em va dir: Xavi, jo vull que me dones diners per festes. Això per a fer cultura. És diputat provincial. Això per a fer cultura, perquè la gent no va a la plaça quan tu programes teatre o quan tu programes un contacontes. La gent el que vol és que vinga l'orquestra i 4 passodobles. I això és i això no m'entra dins dels paràmetres de cultura i ho he de pagar en festes i jo necessite, no? I això em va colpir i me va deixar pensant. Clar, moltes vegades els diners que se gasten en els pobles se destinen en la gestió per l'equip de govern a polítiques culturals, no són apreciades per una part important de la població. Com podem posar en valor i ser bé que mitjançant aquesta gestió s'escampa dins de la nostra societat i va creant aquestes llavors que feia referència fa un moment Isabel? Doncs una d'elles és senzillament un reconeixement. Un reconeixement i que fora, diguem-li, els tècnics de cadascú dels 7 serveis que té l'àrea de cultura de la Diputació de València, és dir, vosaltres, que esteu així, alguns ja lustres, o dècades, sí que heu vist, vosaltres sí que aprecieu de sobte, en esta legislatura veiem que n'hi ha un esforç, una dedicació especial en un determinat poble, no? I volem que no se valore, que també, com s'ha dit al principi, crec que ho feia la referència, Eva o Paco, si el museu té més o menys visitants o no. Moltes vegades hi ha singularitat. L'esforç que es fa des de la gestió, des de l'equip de govern, i s'aposta per la cultura, per els resultats pràctics, no? Valoreu tots aquests tipus de coses i digueu quin és el municipi. L'altre dia estàvem, per la singularitat cultural, en aquest cas per promoció cultural, estàvem en Carrícola i Otos.
un poble de 95 habitants, i l'altre, Otos, més gran, 400 i pico habitants. No? Estàvem posant en valor la tasca que s'havia fet en uno mitjançant tres rellotges de sol, Otos, i en Carrícola la biodiversitat i la cultura arrelada al territori, no? Que estàvem fent un projecte, vamos, preciós, no? I efectivament un poble de 95 habitants fou premiat per... Vull dir que no és qüestió no sols Gandia o Sagunt o Llíria, no? que això té importància. I n'hi havia que posar en valor també que la ciutadania aprecie aquesta despesa, aquest esforç de gestió de dels seus governants, que és reconeguda. No sosté el valor propi des de la pròpia valoració, de la pròpia població, sinó també que servís per a que, com me di emocionat l'alcalde de Otos l'altre dia, quan va veure pel matí un grup de 4 o 5 americans estadounidencs que estaven passejant per rellotges de sol i bueno, pues, ell, encuriosit, li va preguntar i diu, no, que hem vist en la premsa que s'havia reconegut aquest tema, ho veiérem ahir i diguérem, hem d'anar a veure això, no? Havia servit, pues això és important, no? Posar cara a l'exterior, no sols el valor intern, sinó cara a l'exterior. Per això van sorgir aquests reconeixements, no? Segon, per què Paiporta? Ja ho ha dit Paco, jo no bastament, vull dir, però és una realitat. Alguns de vosaltres que acudiu a bastants actes culturals ja me teniu de sobre vist, perquè a cada dos per tres s'estan fent coses i molt interessants per part en l'Ajuntament de Paiporta i en concret per l'àrea de cultura, que molt bé gestiona Alberto i així es nota, i així hem estat, no? Posant en valor tot el que se feia, no? I l'aniversari, el valor del patrimoni este industrial reconvertit en ús cultural, etc, etc, i l'esforç que s'ha fet, i ho han valorat aquests treballadors. Entonces, una satisfacció enorme, i vull que tots els paiportins i paiportines aprecieu este valor, que és molt important. A lo millor, pues no, això lluís menys que una gran rodona a l'entrada del poble, que crec que està en marxa ja, no? Crec que ja està en marxa a l'entrada des de la civilització, des de Picanya. Aleshores, allò lluirà molt, no? Però això és el que realment té valor, no? Per això jo crec que aquest reconeixement és molt important. I per últim, també la segona cosa per la qual volien que m'acompanyaren aquestes paraules, més que res, volien posar en valor en una societat on s'està posant cada vegada més en valor, que és més important tindre un gran centre de distribució alimentària comercial de grans dimensions, per no dir marca, que tindre un mercat en 25 xicotells comerços de gent del poble, de famílies del poble, en aquests moments que sembla que el que lluís és aquest gran comerç, no? Que se posa en valor el que en un moment determinat pues, vinga una gran fortuna privada i mos monte de sobte un museu, ja que estem parlant de museus, d'avui a demà, i que dins de 20 anys pues, el fill diga ja no m'agrada i ho tanqui, se pire i no passa res. Hem de posar en valor en les coses públiques i hem de posar en valor aquestes persones que en el dia a dia estan, en el cas del Museu d'Enologia, agafant aquests xicotets bocins de vida dels valencians i valencianes, des d'Herbers a la Tinença Benifassà fins a Pilar de la Foradada en el Baix Segura, estan arreplegant aquests bocinets de vida, juntant-los, catalogant-los, investigant-los, restaurant-los i posant-los al coneixement de tots els valencians i valencianes. Aquestes persones, aquests funcionaris i funcionàries, dediquen moltes vegades més enllà del que està en el salari. No? Algú de vosaltres el dia que vulgui que passi pel costat del Museu d'Enologia a les 8, a les 9 de la nit i veure algunes finestres en les llums franceses, pues és algú d'ells que està fent una tasca per acabar. Falten alguns d'ells, eh? Falten alguns d'ells que fan una tasca. Tenim un dibuixant que la majoria ja és reconeixible en la majoria de museus d'enologia, els seus dibuixos, i és marca de la impremta del Museu d'Enologia. Aleshores, només les paraules d'avui eren principalment per posar en valor esta gestió pública, per una banda, i per una altra, a les ferramentes que utilitzen les institucions, que són els treballadors i treballadores, i que també ho estan fent, no sols en l'Ajuntament de Paiporta, com estava referint Eva, que també t'he de dir que cada vegada que parles amb algú de tecnologia i diu ratxoleria immediatament diuen Eva, no sé per què, ratxoleria Eva, els companys de l'Ajuntament de Paiporta, sinó jo, perdoneu, singularment els treballadors i treballadores de
de la Diputació de València, de l'àrea de cultura, i per això acaba de demanar un aplaudiment per a ells, que han sigut els que s'ho han treballat, els que han proposat, i a vosaltres de per costat. Gràcies.